Estem al Ladakh, al nord-oest d'Índia, i aquests són els Himalaies. Anem a Ladakh, que no plou mai, i nosaltres portem l'aigua, ja fa 2 mesos. Avui plou. Què hi faré? És aquí, la nostra Bharat Guest House. Ja hem arribat a la nostra guest house. Aquesta és la 4a vegada que venim. Hem saludat a la família, hem esmorzat amb ells i ens han ensenyat el nou hotel, impressionant. I ara a descansar. És el primer dia, estem a 3.500 i necessitem aclimatar. No ens hem de cansar avui, així que repòs i demà serà un altre dia. Bon dia! Ahir vam arribar a Ladakh, una regió de cultura budista situada al nord de la Índia, que està a 3.500 metres d'altitud. Avui encara estem cansats, l'alçada i la manca d'oxigen es nota, som mediterranis, i dedicarem el matí a simplement passejar pel casc antic i recordar alguns dels llocs que ja havíem visitat. Aquest és el carrer principal de Leh, la zona del mercat on hi ha la majoria de botigues. Aquesta és la nova mesquita, la construcció és típicament la d'aquí. Ladakh es troba situat molt a prop de la frontera amb el Tibet i amb Pakistan i al costat de la regió del Kashmir. Per això també hi ha molts musulmans en aquesta zona. Continuem passejant i anirem a veure el Sankar Gompa, que és un monestir que queda a prop de Leh i que depèn del monestir de Spittook. Un chorten, una stupa. Aquesta és una de les parts més antigues de Leh. Està als afores i porta cap al Sankar Gompa, que és on anem ara. Vegin unes pedres pintades que representen deïtats budistes.
deixarem passar aquestes senyores i senyors. Estem arribant al Sant Kargumpa, el petit monasteri. Oh, s'ha tancat. Deu ser l'hora de dinar, s'ha tancat. Intentarem venir més tard. Tranquil·let, ja tenia ganes de caminar una mica per natura. La DAC s'ha pogut desenvolupar molt, però hi ha gent que segueix ventant el riu. Xulé, xulé. Xulé. Anem buscant el rierol a través d'aquests carrerons, que a vegades són molt estrets i en algun cas ens porten a una paret sense sortida. Al fons se veu una casa tradicional, amb palla al sostre per secar i donar després als animals. Són cases molt bàsiques. Esta és la part menys desarrollada de l'E. Com que el Sant Kargumpa estava tancat, anem cap al Siruru Stupa, que és l'estupa més antiga de Ladakh. Conforme anem ascendint, anem veient els cims dels Himalaies. Quina passada! Ja estem arribant a l'estupa i ja es pot començar a veure part d'ella. Per ser el primer dia no està gens malament. Uau, que fons, que bonica. És molt antiga, està feta de fang i palla. Està una mica reconstruïda. L'altra vegada que vam anar jo crec que no tenia tants pisos. No ho recordo molt bé. Però és molt bonica, molt bonica. I des del costat de la Tixuri Stupa podem veure ben lluny, espero que es vegi, la Shanti Stupa, que és una icona molt popular de l'E, construïda pels japonesos. Però no serà avui, perquè arribar fins aquí ens ha costat encara molt. Necessitem més aclimatació, es troba molt alta la Shanti. Un altre dia. A veure ara si han acabat de dinar. Sí! Aquest és el pati interior del monestir. Aquí hi ha el temple principal. Que maco.
Aquestes són les habitacions dels monjos. Encara en queden 20 de monjos aquí. Mireu quines portes més petites i que boniques i quines finestretes. Aquest monestir pertany al monestir de Spituk, que queda a prop de l'aeroport. Darrere hi ha la residència del Rinpoche Kushok Bakula, que és el nom també de l'aeroport de Leh. És la màxima autoritat monàstica aquí a Ladakh. Les pintures d'aquest monasteri són molt antigues. Inclús algunes s'haurien de rehabilitar. Bé, anem tornant. A veure si aconseguim dinar algo ben bo. Aquest és el Dikis, un restaurant tradicional tibetà que porta una dona tibetana que quan nosaltres vam vindre fa 10 anys ja era gran. Estem contents perquè hem vist que no ha canviat gaire i que continua sent la mateixa persona que ho porta. Estic molt cansada. Hem demanat una sopa de momos d'espinacs. Estem molt cansats. Bueno, jo estic molt cansada. I aquest és un lloc que ja veníem fa molts anys, un lloc tradicional tibetà. I està igual, l'únic que no ha canviat de fa 10 anys. Està exactament igual. Bé, ja ens han portat la sopa de momos. 10 momos. 10 momos enormes. 10 momos enormes d'espinacs i verdureta. Que saludable. Anem a dinar. Bon dia des del monestir de Soma, on s'han iniciat els actes dels festivals de Leh. Aquesta és una dansa de màscares Cham. Aquesta dansa ritual està profundament arrelada en la cultura ladakhi. Són els monjos o els ballarins que porten elaborades màscares. Cadascuna d'elles representa una divinitat protectora i es realitza per allunyar els esperits malignes i protegir a tota la humanitat. I ara fan la mitja part de l'exhibició i ens donen algo de refrigeri, un té tibetà, una samosa i un tall de coc. Aquí estem menjant amb la resta dels ladakhis. I el carrer de Main Market està ple de gent. Hi ha moltes paradetes de menjar. Anem a veure si podem dinar alguna cosa per aquí. Esta dona fa panets, ara els fica al foc i tenen una pinta deliciosa. Aquí sembla que fan... no ho sé, què fan? Què fan? Sampa. Vale, anem a menjar sampa. El sampa és una mena de farina tibetana que es barreja moltes vegades amb te, amb aigua. Molt de plat. Ens agrada n'agafarem més. Això és el sampa, la farina aquesta barrejada, no sé si és amb aigua, amb llet. Anem a provar-la.
He menjat de millors. Una mica sosa, no? Molt soso. Molt sosa. Potser és nutritiu, però és molt soset. És molt soso. N'hem menjat altres vegades i eren molt més bones, però bueno, anem a acabar-nos-ho. Avui hem vingut a veure un partit de polo dins del que és el Ladakh Festival i el primer que estem veient és els camions com estan regant el camp per evitar la pols. La primera part del partit són dos gossos corrent una vaca. Ja s'han cansat, los tres. Sembla que es posin en el seu lloc. Com que no acabem d'entendre com va aquest joc. Gol? No? Hallo? La pilota està al mig de la gent. Hi ha bastonades aquí. Oh! Sembla que s'ha acabat. La veritat és que no sé com han quedat, no sé si han quedat 5-3 o 4-4, però bueno, ha sigut molt divertit, perillós pels espectadors i pels cavalls i prou interessant, una experiència més. I ara marxem. I ara, per continuar amb les festes tradicionals de l'E, estem a la competició del tir amb arc. Aquell que fa diana li fiquen un mocador blanc tradicional al coll, que és una cata. Bon dia. Bon dia. Avui hem llogat una moto. I anirem a pegar una volteta. Una moto que hi tenia moltes ganes de provar, que és una... Una Himalaya. Una Royal Enfield Himalayan. Ara la provarem. A veure què tal. Vinga, cap allà. Volíem arribar fins al monestir de Mato, que estava una mica lluny, però ens anem parant cada pocs quilòmetres perquè el paisatge és increïble. Aquí està el monestir d'Spituck, es veuen totes les muntanyes, la vall verda, impressionant el paisatge de Ladakh. Hem arribat al Palau d'Estoc. Aquesta no és la millor vista, però aquí al costat hi ha els murs Mani, que són xulíssims.
La maleïda moto no s'engega. Ara sento que l'ha aconseguit engegar, baixant la costera. Pobre. Esto que és el palau d'estiu dels reis de Ladakh, però no l'hem d'entendre com un palau d'estiu, com un palau europeu, sinó com un palau fortificat, defensiu, com un castell. Ara anem cap al monestir de Mato, que està enclavat a les muntanyes. Què, Lluís? Cansat? Acalorat. Acalorat, fa una calor. Quina vista des d'aquí. Sí, la vista és impressionant. I el clima és una passada. Tant pot fa calor com fa fred. Xulo. El que té aquí Ladakh és que vas pujant les escales dels monestirs i els paisatges cada vegada són més vistosos, més fascinants. És un monestir estrany, no? Les vistes des d'aquí són espectaculars. La meitat és com un oasi, l'altra meitat és un paisatge semblant a Mart. Allà tenim el monestir d'Estagna, es pot veure, és molt bonic. No tant el monestir com la seva ubicació. Més per a l'esquerra està el monestir de Tiksei, el palau de Lé i al fons el palau de Shei i al fons Lé. El paisatge és bestial. I aquesta és una de les capelles, o la capella més antiga. És una cova. Mira quina passada. I si és antic el tambor, que no és ni redó. I aquest és el paisatge de Ladakh, un paisatge àrid, sec, amb muntanyes que arriben als 5, més superen els 5.000, de fet, tenen un dels passos de muntanya més alt del món, però on corre l'aigua hi ha vida, hi ha verd. El contrast és increïble i bonic.
A mesura que avancem i fem quilòmetres, el paisatge ens agrada cada vegada més. Aquest blau intens del cel que contrasta amb l'aridesa de les muntanyes. És fascinant. Decidim fer més quilòmetres i anar cap al monestir de Chemrei, que es troba a dalt d'un turó. Sobretot que no caiguem. Este és el monestir de Chemrei. Hem arribat fins aquí, però no el podrem anar a visitar perquè la carretera està tallada. És molt xulo. Tots els edificis que hi ha per baix són les celdes, les habitacions dels monjos. I dalt de tot, el temple principal, les cuines, els menjadors. I ara a veure si la moto es vol engegar, que fa una mica el tonto. Iuhu! Les vistes des del monestir d'Estagna són impressionants. Al fons es veuen les muntanyes, les poques zones que estan arbrades és perquè estan a vora del riu, i aquí el riu Indo, el que dona vida a la vall. Xulo. Oh, que bonic. Este monestir recorda una foto amb un monjo ahí sentat, al costat de les flors, de fa anys.